contemplo la claror vacil·lant al carrer.
espectacle, qui vulgui podrà accedir a una d'elles, nosaltres us la regalem, ja que heu vingut aquí a participar d'aquest espectacle, doncs el millor és que pugueu participar en portar-vos una de les pintures que hi ha aquí. I te la diràs i seguiràs.